Bon dia! Avui som a la Seu d'Urgell perquè volem saber tots els ets i uts de la millor mantega del món, la de l'Alt Urgell i la Cerdanya. M'acompanyeu? Vinga, va! Aviam si quedem, aviam si és del poc cub dels 100 quilos. Un cor! Ui! Bé, veus? Aquí hi ha la nata, que ara està amb els ferments, està madurant, si estarà 48 hores, i d'aquesta nata ja madurada amb 48 hores anirà al batut i després ja separarem les aigües mares de la mantega i ja tenim la mantega. Tenim la nata aquí madurant. Va cap aquí. Això és la batidora, aquí el que fem és batem aquesta nata, separem les aigües mares de la mantega i ja amassem la mantega i allà ja tenim la mantega feta. Què voleu? Ensuma l'olor que fa. Que jo m'hi tiro, Toni? Jo m'hi tiro. Ensuma. És tot ple de mantega, això. És ple de mantega. Quin aroma. Toni, tenim la mantega aquí. Ara aquí ja ve formada. És tubet encara. I a partir d'aquí Ja és l'envasat final amb la caixeta típica de cartró, de Cadí, de la nostra DOP. Fixa't que aquí tenim el distintiu de la DOP. Avui fem 250, podríem haver fet 125. I doncs això, aquesta ara està tubeta perquè està acabada de fer. I un cop ja la tenim a dins de les caixetes, això ja va a la cambra i a partir d'aquí doncs ja es pot comercialitzar. doncs jo m'emporto una que cuinarem. Molt bé, perfecte. Toni, Hola, què? Pep. Què dius? Aquí amb les vaques, Oh, i tant, què dius? ja els estàs vigilant o què? Bueno, mira, aquí estan pasturant, prat natural. Què n'estan de bé aquestes vaques aquí? Què els hi falta? Aquesta llet ha de tenir una de vitamines. Bueno, imagina't, aquestes vaques pasturant aquest prat natural aquí, en plena muntanya, en ple aire lliure, els hi toca el sol. Són vaques felices. Són les responsables de fer una de les 8 mantegues que té denominació d'origen protegida a Europa. Sí, sí, és cert. A Europa i al món, perquè les DOPs ara ja són a nivell mundial i és això, o sigui, un màxim doncs, de 8 mantegues de tot el món tenen denominació d'origen i una és la nostra, la de l'Alt Urgell i la Cerdanya. Fem una cosa, jo avui et proposo, t'ensenyo a fer una recepta i tu un dia m'ensenyes quins són aquests ferments. Vinga, doncs, estic d'acord, fem el pacte. Anem-hi. Vinga, som-hi. Ja ho veuràs que farem una recepta senzilla, bona, gustosa. M'ho puc imaginar, segur. A veure, per fer una bona galta de vedella amb mantega d'herbes i espècies. Tenim la galta de vedella ben cuiteta, una llimona, la mantega de l'Alt Urgell i la Cerdanya i una barreja d'espècies d'aquí. Aquí tenim pebres i sal. Fàcil, fàcil, el més fàcil impossible. Primer de tot, agafem la mantega i en posarem un bon tall a fondre. Així, que només agafi una miqueta, ja ho veureu, ja. Allò que en diuen noiset. Per què en diuen noiset? Mireu, agafarà un toc dauradet amb un perfum avellanat fantàstic. A veure, mira, ja s'encén. Després, agafem la galta i la tallem a talls d'1 centímetre. Veieu? La mantega ja es comença a quedar daurada i ara hi posem
aquí baixem el foc i les espècies. Si us agrada que piquin, Sal. I el pebre. I ara és qüestió de posar-hi primer una miqueta de suc de llimona, molt poqueta, i vinga, i a banyar aquesta mantega amb aquest toc d'avellana tan fantàstic. Posem aquestes galtes de vedella aquí, i ara aquí l'únic que ens faltaria seria xucar pa, però avui no enxugarem de pa. Avui fem gairebé dieta keto. A veure, Jordi, Toni, on sou? En que vagin vinguent cap aquí. Venim! Mira'l, us he preparat una galta. Mira, avui farem una cosa. Avui us peixaré. Sabeu què vol dir això de peixar o no? Sí, home, i tant, Sí? tant. Ho feu servir aquí dalt? Sí, què es diu sí? Doncs va. Peix al bestiar. Un cap aquí. Buah, mare de Déu. Peixar aquest home tan gros, tu. I jo... Noi, està genial. Boníssim. Crec que no en faríem prou amb un plat per cada un, No. No? No, jo crec que no, Repetim o no? Sí. Nosaltres repetim i vosaltres mireu com ho hem fet. Salut i bons aliments.